Bon dia, soc Sara Vicent i en aquest mòdul parlarem de les preposicions fins i fins a. L'estructura d'aquest bloc serà la següent. Primer parlarem de la preposició fins, després de fins a, farem una recapitulació i finalment farem exercicis i després veurem les solucions. Aquestes dues preposicions expressen el punt final en l'espai o en el temps sense arribar a ultrapassar-lo, és a dir, sense arribar més enllà d'aquest punt final. En primer lloc, la preposició fins a s'utilitza en designacions de temps i de lloc quan també és possible utilitzar la preposició a encara que no apareguera aquesta preposició fins. Veiem-ho amb un exemple. Anem a la plaça i tornem, veieu que la plaça és una designació de lloc i si no apareguera la preposició fins, apareixeria la preposició a. Anem a la plaça. Per tant, la preposició que ens cal és fins a. Anem fins a la plaça. O també ens veurem al juliol, així el que tenim és una designació de temps, juliol, apareixeria la preposició a i en aquest cas utilitzarem també la preposició fins a. Per exemple, no ens veurem fins al juliol. Un segon ús, aquesta preposició heu de tindre en compte que en les designacions de dies, anys, noms de mesos i estacions s'ha d'utilitzar sempre fins a. Ens veurem el dia 23, no ens veurem fins al dia 23. És una designació de temps. Veieu que al principi no cal la preposició a, però com que és un ús específic hem d'utilitzar fins a. El mateix passa amb el nou teatre s'acabarà el 2004. Així tenim un any 2004 i encara que al principi no utilitzem la preposició a, com que es tracta d'un any, haurem d'utilitzar també fins a. O també l'hivern que ve visitaré Joan i l'hivern és una estació, per tant, haurem d'utilitzar també fins a. No el visitaré fins a l'hivern que ve. Ara sí, un segon ús de la preposició fins és designacions que no indiquen ni temps ni lloc. Per exemple, poden haver desaparegut fins a 36.000 euros. 36.000 euros no són ni temps ni lloc. O no pararé fins a aconseguir que em torneu el que és meu, el mateix. Així tenim un infinitiu. L'últim ús de la preposició fins a és en la correlació de les preposicions compostes des de fins a, que es pot reduir a la correlació simple de a. Per exemple, vam anar d'excursió des d'Alcoi fins a Ontinyent. O també l'horari d'atenció al públic és de 9 a 14 hores, des de fins a o reduït a de a. Heu de tindre en compte que només podeu utilitzar o la correlació composta o la correlació simple, però no podeu mesclar. És a dir, no podríem dir, per exemple, vam anar d'excursió des d'Alcoi a Ontinyent. Hauríem d'utilitzar des de fins a o de a. D'altra banda, la preposició fins s'utilitza per a parlar de designacions de temps i de lloc que no haurien de dur la preposició a. Per exemple, ens vam conèixer l'any passat, ahir no necessitem la preposició a, per tant, posarem fins sense res més. No ens coneixíem fins l'any passat. Un segon valor de la preposició fins és davant la conjunció que, davant dels demostratius i davant la majoria dels adverbis. Per exemple, espera'm fins que torne, ahí teniu la conjunció que, per tant, fins. Fins ara no m'havia donat que ets molt graciós, ara és un adverbi, per tant, preposició fins. Pujarem fins a aquella muntanya, teniu ací el demostratiu aquella. L'últim valor de fins és quan es pot substituir per fins i tot. Per exemple,
Això ho saben fins els xiquets. Podem substituir-ho per això ho saben fins i tot els xiquets. És un valor d'insistència. Si recapitulem el que hem vist fins ara, tenim que la preposició fins a s'utilitza en designacions de temps i de lloc quan també és possible que aparega la preposició a, encara que no tinguem aquesta preposició. I són excepcions els noms de dies, anys, mesos i estacions. Un segon valor és en designacions que no siguen ni de temps ni de lloc i finalment utilitzarem fins a en la correlació des de fins a o de a. La preposició fins, en canvi, l'utilitzarem en designacions de temps i de lloc que no haurien de dur tampoc la preposició a. L'utilitzarem també davant la conjunció que, els demostratius, la majoria d'adverbis, i finalment l'utilitzarem quan es pot substituir per fins i tot. Fem uns exercicis per a aplicar el que acabem de veure. Es tracta d'unes frases en les quals heu d'omplir buits. Les frases són: ell ho sabia, pensem estar-nos ací després demà, no l'esperes la nit, no el vaig veure que no ani a sa casa, no els despertes les 10. Feu primer aquests grups d'exercicis, pareu el vídeo si voleu i us espero d'ací un moment amb les solucions. Bé, veiem ara quines són les solucions a aquestes primeres frases. Ell ho sabia, haurem d'utilitzar la preposició fins, podem substituir-ho fins i tot ell ho sabia. La segona frase era: pensem estar-nos ací després demà, com que després demà és un adverbi, utilitzarem la preposició fins. La tercera, no l'esperes la nit, en aquest cas, com que podria aparèixer la preposició a, sense necessitat de fins, espera'l a la nit, haurem d'utilitzar també la preposició composta fins a. No l'esperes fins a la nit. La següent frase, no el vaig veure que no ani a sa casa, veieu que tenim la conjunció que, per tant, hem d'utilitzar la preposició fins que no ani a sa casa. I no el despertes les 10, tenim el mateix cas que l'anterior. Com que podria aparèixer la preposició a, desperta'l a les 10, haurem d'utilitzar fins a. No els despertes fins les 10. Un segon grup d'exercicis són aquests. Han dissenyat 7 models diferents, passa per l'oficina les 9, les 10 i mitja, no menjarà saber la veritat, anirem a aquell carrer i ens en tornarem i finalment no tinc cita amb el metge el dia 12 de març. Feu el mateix i us espero d'ací un moment amb les solucions. Veiem, per tant, quines són les solucions a aquest segon grup d'exercicis. La primera frase, han dissenyat 7 models diferents, haurem d'utilitzar la preposició fins a, no es tracta 7 models diferents de cap designació de temps ni de lloc, per tant, fins a. La següent era, passa per l'oficina i tenim així una correlació de temps, per tant, haurem d'utilitzar des de les 9 fins a les 10 i mitja, o podem reduir-ho a de a, passa per l'oficina de les 9 a les 10 i mitja. La següent, no menjarà saber la veritat, el mateix, no tenim, saber la veritat no és designació ni de temps ni de lloc, per tant, preposició fins a. La següent frase, anirem a aquell carrer i ens en tornarem, tenim un demostratiu i això vol dir que hem d'utilitzar la preposició fins a aquell carrer. I finalment, no tinc cita amb el metge el dia 12 de març, com que es tracta d'un dia, haurem d'utilitzar la preposició fins a, perquè igualment podria aparèixer aquesta preposició. Us he preparat una bibliografia amb material tant en suport paper com material en línia que podreu trobar a la nostra pàgina web del Centre d'Autoaprenentatge en l'apartat de recursos i dins de recursos exercicis.
Us deixo també les meues dades personals per si voleu posar-vos en contacte amb mi. Moltes gràcies.